I per acabar, un pot de motor i amb un altre dels nostres esportistes que ja treu el cap al màxim nivell. Joan Perelló debutarà aquest cap de setmana al Mundial de Motociclisme. Han passat amb ell les hores prèvies a aquesta cita. Té només 16 anys, però Joan Perelló ja és un dels millors pilots espanyols. Els bons resultats de campionats espanyols i europeus li ha obert la porta per debutar aquest cap de setmana a Xest. Resultats, no ser cap tipus de resultats, sinó centrar-me en aprendre el que pugui de cada pilot, el millor. Tots els pilots que hi hagi aniran més ràpid que jo, i clar, de tots puc aprendre moltíssim. Perelló serà el tercer mallorquí que correrà a València després de Lluís Salom i, esclar, Jorge Lorenzo, a un punt de ser subcampió del món en MotoGP. I m'encanta la seva actitud, les seves ganes de guanyar, la lluita per aconseguir tot. Forma part de l'Escola Balear de l'Esport. S'entrena a Llucmajor amb Sebastià Crespí. Allà s'ho passa bé. També estudia els prínceps d'Espanya, però això ja li costa una mica més. La meva família m'apoya moltíssim en l'esport, però també me diuen que he de fer el cap viu en els estudis. Clar, jo ara estic a l'edat que no m'agrada molt estudiar. Li faig cas, però tampoc li faig tot. Aquest cap de setmana sí que podrà deixar de banda els estudis per fer realitat un somni, debutar al Mundial.